Què tal, amics? Com estan? Benvinguts a La vida és taronja. Avui volem parlar del coneixement, de la saviesa, i ho volem fer en un sentit ampli, perquè volem parlar d'una activitat que precisament està pensada per la transmissió del coneixement i la saviesa, i alhora parlar-ne també d'aquests conceptes, no? De com els entenem i com els vivim. I és que aquest proper cap de setmana tothom té una cita pendent amb una nova edició de l'Àgora, una sèrie de conferències a la carta, perquè se'n poden triar unes sí i altres no, com aniran comprenent al llarg d'aquesta tertúlia, unes conferències interessantíssimes que preguem, si us plau, apuntin les dates i també apuntin una mica quines hi ha i després consulten a la web, perquè de veritat que els convidem a venir a conèixer noves coses i a obrir la ment, mai millor dit. Em permetran que presenti els convidats d'avui, que són molt especials. En primer lloc tenim a la Sílvia Codina Costa, que jo tenia al revés, Costa Codina, no. Sílvia Codina Costa, què tal, Sílvia, com estem? Doncs bé, molt bé. Doncs una persona que també té ganes de treballar en el tema del coneixement i que ve en representació dels voluntaris que estaran vetllant perquè tots ens sentim molt ben acollits a l'Àgora, perquè no hi hagi confusions en una sala, a l'altra, informar. De veritat que gràcies per ser aquí, eh? Gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies. Ben retrobat, Jordi. Gràcies. Què tal, senyor Sapés, com estem? Molt bé, he vingut amb una setmana d'avançada per fer-me càrrec de l'atmosfera de Vic. I què tal l'atmosfera de Vic? Com l'hem vista? Sí? La climatació. Per tot arreu. Vic, darrerament, necessita certa climatació. Sí. Molt bé. En Jordi Sapés serà un dels ponents de l'Àgora. El tema del coneixement i de la transmissió del coneixement i la saviesa l'ha portat incorporat en l'ADN tota la vida. Sí, permetrà que ho digui així, realment, en Jordi. Realment. I ell està aquí també com a orientador en la línia de l'Antoni Blai, que ens en va parlar en una altra tertúlia de la figura de l'Antoni Blai i ens va obrir una finestra a conèixer aquest personatge i tot el que ens va divulgar, o la saviesa, mai millor dit, que ens va donar a conèixer, Jordi. Molt bé. Sí. Gràcies per ser aquí, de veritat. Gràcies a vosaltres. Mercè Puntí, tu també et recuperem avui, eh? Quants sí, dies ara feia? Sí, ara feia un parell de temps, eh? Que et tenia castigada, avui. No, jo més aviat molt ocupada. Molt ocupada? Jo més aviat molt ocupada. Si és per això, el perdonarem, eh? Doncs la Mercè Puntí fa molt de temps que està introduïda, de fet és la presidenta de Mestres de Vida, que són els organitzadors i els ponents de l'Àgora, si jo no m'equivoco, que a més aquest any heu comptat amb una sèrie d'esponsors, no ens en oblidem de dir-los en algun moment, perquè té molt de mèrit poder recolzar un aconteixement com aquest, i estem molt contents que tots estiguis aquí. Va, molt bé, gràcies. Gràcies, eh? Sí. Sergi Pérez és l'artífex, el gurú, i a més és el director de l'Àgora Vic, eh? Què tal? Un com es presenta? Bueno, moltes ganes. Ara li deia amb el Jordi venint cap aquí, és una setmana una mica boja. Ja. Perquè les coses grosses ja les tenim totes a punt, però els detallets que es van acumulant, que al final són una muntanya enorme, són els que ens fan una miqueta de bòlit, però amb molta il·lusió, moltes ganes de tornar a fer un esdeveniment que ja s'està consolidant i que cada any, any rere any, veiem que pues, és molt ben rebut i molt ben acollit per la gent. Molt contents. Molt bé. Mm-hmm. Doncs, si us sembla, fem una cosa. Almenys perquè no sigui dit que no ens dona temps, fem un petit repàs del que és l'Àgora, per qui no ho conegui, i de manera que també doncs, refresquem els que ja ho coneixen i que saben que volen venir, que és una mica qui hi haurà, no ho hem pas de dir-ho tot, eh? Mm-hmm. Només faltaria, deixarem també una mica de peu a la imaginació, i després podem parlar una mica tots plegats d'aquest gran llegat, que és el coneixement i la saviesa. Us sembla bé? Molt bé. Sembla molt bé, i tant. Doncs no sé qui prefereix començar. L'Àgora d'aquest any em sembla que incorpora, com sempre, uns ponents que són un luxe, sí. I a més en unes sales que, vaja, de veritat, eh? Jo crec que si venen de fora queden esparverats d'aquestes sales tan meravelloses, no? Meravellats. Qui m'ho va explicant? Va. Va, presidenta. Va, presidenta. Jo et parlaré de les sales. Les sales, eh? Jo et parlaré de les sales, que... aquestes sales són realment molt especials, sobretot tres, però bueno, posem-les totes quatre, perquè si més no, totes està bé. Comencem pel Casino de Vic, no cal dir doncs, que és el centre de la ciutat, i per tant una sala que sí està molt bé, amb vidrieres, amb vitralls modernistes, i que això doncs, ja és un IVA afegit, diem-ne, a l'entorn per fer un esdeveniment d'aquesta mena. La Caixa de Manlleu, o en aquest cas hauríem de dir l'antiga Caixa de Manlleu, no? No? De la Rambla, sí. Voleu dir? La Rambla Hospital. Va, avui, està molt bé aquella sala, molt còmode. Avui BBVA. Aquesta és una sala, diguem-ne, moderna, però molt còmoda. Molt bé. Molt còmoda, que s'està molt bé. Després no cal dir que una de les estrelles de les sales és el Temple Romà. Home. Un temple, doncs, que...
que, en fi, que, té, que és, aquí voldria dir la de Napoleó, eh? 2.000 anys ens contemplen, quasi bé, eh? Sí. Més o menys, perquè el temple romà és del segle II després de Crist. Sí. Per tant, per allò de rodonir i no complicar la gent amb la cronologia, doncs diem, fem-ho fàcil, la història ens contempla. Exacte. Doncs vale, el temple romà, la història ens contempla, i després l'altra sala, que també és comodíssima, i que allà no ens contempla la història, però també perquè allà ens contempla l'art, doncs què més voleu? I la història, perquè, per tant, què més voleu? Sales còmodes, cèntriques i... I molt boniques. Boniques i on ens contempla la història i l'art. Escolta, fantàstic. I que estan plenes. I que estan plenes de vida. Que la gent no hi cap. Sí, i a més estan plenes de vida, sí, sí, i de coneixement, sí, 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 i de sabidoria que ve de lluny per tot aquells i aquelles, doncs, que s'hi volen atensar. Fem una mica de repàs ràpid d'alguns, almenys, dels ponents, perquè la gent es faci una miqueta d'idea de quins són els temes que es poden parlar en una àgora, no? Mm-hmm. Que es fa tot en un dia, recordem-ho, dissabte 24, tot en un dia. En una tarda. I en una tarda. En una tarda, sí. I estem parlant de quantes conferències, Sergi? Pues 18 aquest any. 18, sí, 18 conferències, repartides dels quatre espais que comentava la Mercè. Els ponents hi ha molts que repeteixen. Ja, hi ha uns quants habituals, que ja són com de la família d'Àgora Vic, ja. Un d'ells és en Jordi. Sí, sí. I que m'agrada molt a mi sempre destacar que venen sense cobrar absolutament res. És a dir, que venen perquè, bueno, pues estan contents amb l'esdeveniment, estan convençuts de que és una manera de fer arribar aquest coneixement a moltíssima gent, i per tant és un punt per mi important. Com tampoc no cobra res ningú de l'organització. No, és veritat. I aquí ningú guanya res de res. Al revés, nosaltres... sempre hi ha algunes quantes despeses que assumeix l'Associació de Mestres de Vida. Això per mi és un punt important. I després, bueno, són els de sempre. Hi ha alguna novel·la d'aquest any, per exemple, aquest any em fa molta il·lusió que vingui el Daniel Lomera. Daniel Lomera? Daniel Lomera, aquest senyor és italià, perquè parla castellà perfectament, se l'entendrà perfectament, i a Itàlia, pues, és un fenomen, és a dir, és molt, molt, molt conegut, i ell és una persona que parla molt i molt bé del perdó. Home, gran assignatura pendent. Sí, el Daniel estarà a la Caixa de Manlleu a les 5, i també essencial. Fa molta il·lusió. Essencial. I em fa molta il·lusió també que vingui la Mireia Hernández, que no la conec, però l'he anat seguint la seva feina. És una noia d'origen sud-americà, que és professora de meditació, que també vindrà i serà una novetat. Per tant, els ponents habituals, més alguna incorporació nova, que tot fa, pues, una... molt xulo. Ostres, podem parlar de moltes coses en l'Àgora, eh? Sí. No sé en Jordi de què parlarà, però ara que feia un repàs, sí, també ha vist altres temes i ja es marcava coses. No, em marcava els que estan en castellà, perquè vindran companys nostres de fora. Ah, molt bé. I llavors, doncs, està bé poder-los dir... Teniu un parell de conferències que segur que les entendreu perfectament. Clar, clar, això és clar. El que m'estava marcant. Uh-huh. Mm? Uh-huh. Molt bé. Jo aquest any parlaré de nivell de consciència i col·lectivitat, que em sembla que és un any que es presta. Es presta molt. I així és com normalment sempre parlo molt de la personalitat, dels mecanismes, de l'ego i tal. Pues aquest any he pensat, aquest any has d'anar al final. Has d'anar a parlar de la consciència plena que et porta no solament ser tu, sinó a ser els altres i ser la col·lectivitat i treballar per la col·lectivitat. Molt bé. O sigui que aquest any va de col·lectivitat per part meva. I a part es complementa superbé amb molts dels temes que sí, es parlaran, esclar, aquí. Sempre, sempre. Perquè clar, això que deies, parlaràs de nivells de consciència i col·lectivitat, sí, però és que he vist temes tan diversos com aquest que dèiem del perdó... La Mireia Hernández, que comentaves tu, parlarà de traspassados, diu per lo inefable. Sí. Quina intriga saber què és això, a què es refereix. Bueno, suposo que anirà pel tema de la transcendència, de sentir-se bé, més gran que el petit jo, algo que m'omple molt més que aquests mecanismes que deia el Jordi, que amb els quals ens identifiquem. Molt bé. Aquesta, ja et dic, em fa molta il·lusió. Però és que és el que dius tu, hi ha molta varietat. No, li cal Rollant parlarà de meditar, meditant amb la comunitat amorosa, la Cris Bolívar, sí, també hi serà, sí, amb relacions conscients a través de l'Enneagrama, que ara és una eina que moltes persones coneixen, però que fa 4 dies no coneixia ningú. No, correcte. I se'n parla moltíssim de l'Enneagrama, eh? Mm-hmm.
També parlarem de la pràctica de l'acceptació, genial, un bon tema, de l'Assumpte Salat. I tu, Sergi, també tens una xerrada, veig. Sí, jo l'he fet, mira, de fet molt, molt lleugera, perquè a les 8, la faig a les 8 i la gent està molt cansada. Clar. I he pensat fer-la divertida i que no estiguem encara de profunditat, si pot ser, però que sigui divertida i lleugera. I explicaré unes quantes anècdotes del meu viatge interior personal. Que bo. Que puguin, bueno, pues, servir de referència per igual algú s'hi sent també identificat, jo penso que sí, perquè són coses que ens passen a tots els que fem treball interior, i miraré de fer-ho divertit i una mica més. Ens donaràs a més pautes per poder crear el nostre propi quadern de bitàcora, no? Que sempre ens en parleu, a meditació, sí, d'anar creant aquestes llistes. Més que pautes és explicar vivències bueno, i que serveixin de referències, si és que serveixen per algú dels seus propis processos, perquè quan algú ens fica paraules a un procés que viu un altre, però que també l'estic vivint, m'ajuda molt, no? M'ajuda molt, em sento acompanyat i sento que com reafirmat en els meus passos, no? I per tant és una manera, doncs, bueno, doncs de compartir viatge. Molt ràpidament, perquè tampoc podem esplaiar-nos molt en tots, però tindrem en Daniel Gavarró, que ens parlarà d'aprendre a estimar, una qüestió important, la d'aprendre a estimar, que tots pensem que estimem molt bé i molt correctament i, ai, amor, és que matant. Estimem molt bé, ja tocarem. Exacte. Sí, sí. I diu que hi ha 7 eines de l'amor, serà bo conèixer-les. En Daniel Lomenes l'hem esmentat, l'Eva Bach parlarà de les petites perles de saviesa emocional, Sergi, i el Xavier Guix, del temps del viure. I el temps romans parlaran. M'ajuda, Sergi? Sí, la Gemma Soler, la Gemma Soler, de si la por o la il·lusió és el que mou la teva vida. Molt bé, la Maria que vindrà de ses illes, no? Sí, sí, ara viu a Mallorca. A Mallorca. Ara viu a Mallorca. La Maria Massa Conangla parlarà de la contaminació emocional per l'ofensa. Què ens ofèn? Gran pregunta dels dos per fer de meditació. El Jordi Calm, que també és una persona que segueix la línia de l'Antoni Blai, molt bé. El Jordi Sapés. Això ho sabràs més tu, potser, segurament, Jordi, de què parlarà el Jordi, la gestió de les actituds infantils. Sí, a veure, hi ha un problema de com s'eduquen els nens, no? I les nenes, no? Com se'ls separa del seu fons perquè facin cas i perquè compleixin un model, i com intentar, pues, socialitzar sense, evitant que es desconnectin. Això és del que parlarà el Jordi. Com els desconnecten de la seva pròpia humanitat. Tindrem també en Gabriel Barbeta, la aquesta teva casa, ser un mirall aquesta, de la teva ànima. Pots ser divertida, aquesta. La teva casa com un mirall de la teva ànima, sí. O sigui, què reflecteixes a través de la teva llar? Sí, el que diu la teva llar de tu. I com conèixer a través de com vius. Sí, sí, és molt interessant. Nos va canviar el polvo por brillo. Sí. El Blai sempre se n'enreia del problema que tenia la gent que hagués d'estar ordenada la casa quan hi havia visites. Sempre deia, ha de semblar que aquí no hi viu ningú. Molt bo. I tindrem en Cristian Carles Torrà, que el coneixem també molt bé, ha vingut a diferents tertúlies. Diu, i si resulta que no hay nada que arreglar en mi? Oh, bona pregunta, no? És un dels sentits d'Agora Vic, no? Fer reflexionar, sí, fer replantejar coses, és dir, no quedar-nos enquadrats de la mateixa manera a veure les coses de sempre i obrir-nos camps de reflexió, aquest és l'objectiu. I al MEP hi haurà la Laia Montserrat amb el sentit de la vida, de la seva vida, la Míriam Sobirana, obrir-te a la mentora interior, la intuïció, aquesta gran eina que de vegades no aprofitem, no, Sergi? L'Anna Serra Dolcet, que ve acompanyada de la Míriam Vilamala Fernández, viure per deixar viure, un camí per experimentar. I l'última és la d'en Jordi Sabés, Tot allò bo es fa esperar molt, Bueno, i allà on te'n posen. Nivells de consciència, sí, i col·lectivitat. Sílvia, quants voluntaris sereu i una mica quina és la vostra tasca? Explica'ns-ho. Bueno, em sembla que has dit 20, no? Una vintena. Una vintena, déu-n'hi-do. Sí. Doncs mira, jo, no sé, em va fer molta il·lusió aquest any viure-ho des de dins, i llavors vaig contactar amb en Sergi i li vaig demanar si podia ser voluntària, no? La veritat és que no sé massa què em tocarà fer, això ja m'ho explicaran, però és posar-me al servei d'ells, no? De lo que em diguin. Llavors estaré al Museu Episcopal, sí que estarem amb en Jordi. I amb moltes ganes i molta il·lusió de veure-ho. Sí, no? N'ha de fer d'il·lusió, no? Sí. Formar part d'una cosa així ha de fer il·lusió. Jo ja els altres anys que s'ha fet he anat a escoltar les diferents xerrades i tal, i bueno, era per veure una mica des de dins, no? I col·laborar, posar el teu granet de sorra a tot això, no? Perquè és un esdeveniment que ha costat molt d'organitzar, i és això, doncs mira, si jo puc aportar alguna coseta, doncs tu, aquí estem. No, sense ells no podríem pas fer-ho. Clar. Perquè l'equip de mestres de vida som 6 persones i sense ells seria inviable, completament inviable, perquè cada espai ha d'haver-hi diverses persones pendents de moltes coses, per tant, un agraïment bestial per ells. Doncs escolteu, ella que és voluntària i que diu que ha anat a les altres edicions, suposo que té molt de valor, no? Tot aquest, per nosaltres que som les persones mundanes, no? No som tan,
tan savis encara com ells, algun dia esperem ser-ho. Bueno, anem fent camí. No? Però té molt de mèrit que ens ofereixin tot això, no? En una tarda poder escollir, poder triar de quins temes volem escoltar coses i aprendre més, no, Sílvia? Sí, perquè quan comences una miqueta a caminar, clar, et trobes amb moltes coses. Amb molts obstacles i, bueno, i això d'obrir la ment sembla que sigui fàcil, però moltes vegades tampoc ho és, no? Llavors, xerrades d'aquestes el que fan és donar-te moltes eines o, si més no, això, una altra mirada, no? I com diria en Sergi, gratuït, i remouen, no? I nosaltres agraïm aquesta atmosfera, perquè tenim una mica, potser no és cert, però tenim una mica la sensació de moure'ns per minories, molt minories. Sí, i no. I aleshores, vull dir, poder estar en un bany de masses, com el que es donen aquí, i veure aquesta quantitat de gent que està interessada i que vibra, doncs això t'anima molt. No, i veure com una ciutat mitjaneta com és Vic, és capaç de portar, mai millor dit, tantes persones de nivell de coneixement i que ve gent de la comarca i de fora a gaudir-ne, no? Jo penso que és importantíssim. No deuen tenir tot arreu un Àgora Vic, eh? No, que va, que no. Home, i veure els espais plens i la sensació de, oi, vull veure aquella que va just a darrere de la que també estic veient i tenia la sensació que has de córrer per poder trobar una mica d'espai i poder-la gaudir, no? Clar, clar. Això és maco, perquè és això, que la gent està buscant, estem tots buscant una miqueta de calma i de pau interna, no? Sí. Estan buscant ells mateixos. La clau és una miqueta, per mi, el... està malament que ho digui, no? Però el nivell dels conferenciants. No, que carai, és que és real. Perquè el currículum d'aquestes persones parla per si sol. Vull dir, no estem parlant de gent que acaba de començar, sinó de gent que porta un recorregut important en formacions d'aquest tipus i que estan, diria, integradíssims a la societat, no? Són gent que estan fent formacions a universitats, a instituts, a escriptors, vull dir que són gent que... Filòsofs, de tot, hi ha de tot, no? Autors de llibres. Autors de llibres, vull dir que són gent de molt de nivell. No? I que cada un d'aquests personatges té el seu entorn i és conegut per molta gent. Llavors, per mi és un dels secrets d'Àgora Vic, no? És a dir, està venint a fer conferències gent, repeteixo gratuïtament, que per mi és fantàstic, això és excepcional, que ja som molt coneguts. Llavors, quan s'ajunten tots un dissabte a la tarda, doncs clar, ve molta gent. No té massa secret, això. Clar. Sergi, abans que passem a parlar del valor, no?, que suposa que se'ns pugui oferir aquest coneixement, del valor propi del coneixement i de la saviesa, m'agradaria que es mantessis els col·laboradors, perquè si no ens en oblidarem, i penso que té molt de valor. Sí, mira, els col·laboradors, evidentment, l'Ajuntament de Vic, que possibilita alguns d'aquests espais, després Fusimanya, després Manuplas, i aquest any Veritas també s'ha afegit. Sí. Molt bé. Doncs escolteu, anem a parlar de coneixement i saviesa i que tothom s'apunti. Això és aquest dissabte ja, eh? És el dissabte dia 24. A partir de quina hora, Sergi? A partir de les 4. Sí, tant, que pots dir una cosa. Coses molt ràpides. Hi haurà una carpa informativa des de primera hora del matí a dissabte del matí. Ah, genial. A l'entrada de la plaça Major. Perfecte. Allà es donaran tríptics d'aquests, on teniu el programa, el mapa, per la gent que no sigui de Vic, vull dir que arribant, si ve algun tren, arribarà al carrer Verdaguer, doncs entra directe a plaça i allà hi ha la carpa. Una recomanació. Sèrie d'hora. Si es vol escoltar una conferència concreta, imagina que un vol escoltar, a mi m'agradaria molt escoltar el Jordi Sapés al Museu Episcopal a les 7. Doncs la meva recomanació seria, ara potser diré una cosa que a la gent li sonarà molt rara, Vés-hi a les 3:30. Sí. I seu, perquè és que si no trobaràs que no pots seure. O escolta a dret, que tampoc no passa res. No? Però vull dir que anar-hi d'hora, perquè si no hi ha lloc. Fer una tria prèvia, potser, i veure realitats. Arribo aquí, però no arribo aquí. Hi ha un espai de temps, no?, per moure't d'un lloc a l'altre, perquè no pots seure. Saps què passa? Sí, pots desplaçar. Sempre hi ha 10 minuts, un quart d'hora, entre conferència i conferència, com que els espais estan molt a prop d'uns dels altres, tens temps d'arribar. El que passa és que segur que no seus. Que no, això segur. Recomano, i això és opcional, evidentment, cadascú, és mira els 4 espais, mira quin espai hi ha en les conferències que més o menys t'agraden més, i queda't en un espai. Fes-te un bon planning, no? Sí, però això és opcional, hi ha gent que va amunt i avall, és molt divertit, vas pel carrer, veus un que corre, vaig aquest altre. Adéu! Avui no puc parar, No puc parar. És molt bonic. M'encanta aquest missatge, diu, vols un canvi? Sigues tu el canvi. És possible una societat de persones sàvies i felices? Ho pregunta. I després diu, Àgora Vic 2018, tot començarà a canviar. Tant de bo sigui així, Tant de bo. De moment ens donaran eines com a coneixement i saviesa de persones que hi porten molts anys en aquest rodatge, no?
Parlem d'aquest valor del coneixement i de la saviesa, no? Per fortuna, diríeu que cada vegada són més les persones que s'estan interessant en aquesta transmissió del coneixement i que, a més, estan disposades, que la cosa és difícil, però a fer un esforç per fer una millora interior i no tan exterior. Perquè exterior sempre hi ha més gent amb més voluntat, no? Tothom es vol veure maco, per fora, etc. Però interiorment és una mica més complicada la cosa, no? Creieu que realment hi ha un nou paradigma i hi ha més gent que té interès per al coneixement i la saviesa? Sí o no? Sí, jo, és una opinió, però diria que sí. Que sí, Mercè, tu diries que sí. Jo diria que sí, que mica en mica, bueno, també et mous en aquests ambients, esclar, però també te'n mous en molts d'altres, no? I jo diria que de mica en mica és allò que es fa taca d'oli, I a més, a vegades et trobes parada, o sorpresa, d'anar en un lloc i trobar-hi gent que mai haguessis pensat que trobaries allà. A mi m'ha passat quantitat de vegades, i no estic parlant de Vic, estic parlant de Barcelona i estic parlant de fora, inclús de Barcelona, I dius, ostres, vull dir, quina sorpresa, no? Penso que mica en mica es fa taca d'oli, i no em vull allargar més, però agafaria una de les coses que has dit tu, respecte als canvis exteriors. Jo, personalment, també opinable, sigues tu el canvi que vols veure al món, i el canvi que vols veure al món passa per tu i passa per l'exterior, perdó, passa per l'interior, perquè si de veritat el canvi és interior, per petit que sigui, no hi ha cap dubte, l'exterior, fins i tot el teu cos, els teus cabells, ho nota, i no cal dir si s'expansiona amb la col·lectivitat. I els altres què me'n dieu? Bueno, jo penso que és interessant diferenciar entre coneixement i informació, perquè tenim aquí una doble corrent, per una banda, externament, diguéssim, cada vegada hi ha més informació, i és una informació amb vocació de desinformar, o és una informació amb vocació de que tu ja donis per sentat que saps de què van les coses quan realment no les saps. I en canvi el coneixement és una cosa que és fruit de l'atenció que un posa en la seva realitat i de les ganes d'assabentar-se del que realment està passant en allà. I això és el que nosaltres, cadascú des del seu àmbit o des de la seva àrea especial, és el que intentem transmetre. Que la gent tingui ganes de saber i tingui ganes d'investigar i visqui la seva vida com una vida conscient. Això és la saviesa. Jo el que anava a dir és que, bueno, per començar t'has de remengar fort, per això. No vull espantar ningú, però t'has de remengar perquè el que deies, no?, de coneixement o informació, això pots llegir molt i pensar-te que saps, però realment no. Per tant, és arremenguem-nos i entrem, no? Sí, a vegades es veu molt clar la diferència entre gent que s'interessa superficialment per aquests temes o gent que realment comença un procés interior seriós. Sí. Aquests processos, home, són moguts, agarra't que vienen curves. Sí. Però també es poden fer amb goig i amb molta alegria. Hi ha molta gent que pensa que el treball interior és molt dur i és molt ferrós i molt esforç i molt patiment per arribar a un lloc molt maco al final, com la Terra Prometida i aquestes coses. No, l'idea és viure aquest viatge interior que és fascinant com un goig. Això és factible. I aquí sí que penso que té molt a veure el com t'ho expliquen tot això, com t'ho transmeten. Jo penso que hi ha una cosa que és meravellosa de coses com Agora Vic o qualsevol ponència, conferència que informa d'aquestes eines de treball interior, que sempre quan siguin tocades de manera seriosa, que això també és important i amb rigor, perquè també hi ha el que hi ha, que és que simplement t'estan indicant una direcció que potser mai havies contemplat. És a dir, la gent anem per la vida, vivim la vida i ubiquem segurament la nostra felicitat, la nostra plenitud, el nostre benestar en un punt del futur, no? I ara de cop i volta apareix algú i et diu no, però és que la plenitud no està en el moment que vindrà aquell tan xulo quan visquis no sé què, no sé quantos. La plenitud està dins teu i a més pot ser-hi aquí i ara. I a més t'estan enfocant una direcció d'un possible viatge interior, un possible camí interior. Això és fonamental. Per què? Perquè jo em plantegi fer un viatge interior, primer he de saber que existeix aquesta possibilitat. I me l'han de fer veure clarament, no com una cosa abstracta, estranya, clarament. I quan una persona s'adona que realment hi ha la possibilitat de fer aquest viatge interior,
és una descoberta bestial que pot transformar la teva vida. Per tant, Agora Vic, encara que siguin amb una conferència, sí, sí, que sents un comentari que et fa replantejar coses i que en el fons tots t'aniran enfocant cap a dins teu, cadascú des del seu àmbit, que deia el Jordi, però tots al final t'estaran enfocant, no, no, si això està dins teu, per mi són aquelles llavoretes que en un moment donat poden fer un tomb a la teva vida que acabi convertint la vida no tant en una espera que arribi alguna cosa de valor, sinó de conquerir una cosa per tu mateix de valor aquí i ara dins teu, que t'acompanyi sempre. I per tant, jo penso que té un valor bestial. Incalculable, no ho saps prou. Ella que és alumna, suposo, com sí, jo, i que està buscant també, no? Ho pot corroborar, si m'equivoco, em corregeixes, i vosaltres podeu dir la vostra, però jo penso que molta gent, quan li expliques, no?, que t'agradaria fer un treball cap a l'interior, que t'agradaria canviar coses, et diuen, i qui t'escoltaràs? I es pensen que els que ens traslladeu el coneixement el que feu és alliçonar-nos. A mi m'agradaria molt que tiressin per terra aquesta idea. No sé si la Sílvia s'hi ha trobat, no? Sí. Es pensen que ens anem a alliçonar, que és com si anéssim a seguir de cop i volta una religió i fossi una mena de capellans que ens diuen els dogmes que hem de seguir. I justament a mi el que m'agrada és que el que ens doneu són eines, això que dèiem, no?, eines per a reflexionar, per treballar, val?, i per després fer el que bonament vulguem i arribar fins on arribem. M'agradaria que vosaltres, com a experts, i ella també, si s'hi ha trobat, com jo, m'ajudessin a tirar per terra aquesta idea que hi ha de que transmetre coneixement és alliçonar, i transmetre coneixement no és alliçonar. A veure, justament alliçonats ja n'estem prou. I tant! Sí. Sí. Tenim molt cupo, eh? Exacte. Tenim molt cupo d'alliçonament. Més aviat és... I està bé allò de les eines, però jo penso que el que té més valor és fer-nos conscients de que nosaltres som l'eina i no necessitem més que això. A veure, una de les coses que nosaltres parlem des de la perspectiva del Blai és que el ser humà es pot definir com a capacitat de veure, d'estimar i de fer. I si ens centrem en la capacitat de veure, esclar, quan parlem d'interior, capacitat de veure és una cosa que està en el meu interior, és una cosa que sóc jo. Però no és una cosa que sigui en abstracte, perquè sempre haig de veure quelcom. I aquest quelcom no està dintre, està fora. Quelcom està davant. Si jo miro, si jo penso, si jo estimo, si jo vull modificar quelcom, és quelcom que tinc a davant. Per tant, aquesta divisió entre interior i exterior és una divisió falsa. El que sí que és veritat és que hi ha una direcció, que és la que ens han alliçonat, precisament, que és que l'exterior ens determina, l'exterior ens diu el que hem de fer. I nosaltres diem el contrari, que l'exterior està allà i nosaltres estem aquí per il·luminar-lo, per integrar-lo i per transformar-lo. És que m'ha agradat això, exactament, m'ho apunto. Sí. I després també hi ha una idea que a mi em fa molta gràcia, perquè clar, quan algú sent a parlar d'aquestes coses, moltes vegades ho veu com estrany, no? I tot l'estrany ja sabem que ens espanta, perquè és desconegut, no? I hi ha per l'aire saltant aquesta famosa parauleta de la secta, no?, que a mi m'ha fet molta gràcia. I la famosa pregunta, ja l'evites? Sí, eh? Que si realment definíssim secta, podríem dir que és un lloc on et mengen el coco. Sí. Jo seguiria fa el fil del Jordi i què no ens menja el coco en aquest món en què vivim, no? I precisament jo penso que la diferència entre aquesta societat en què tothom ens està explicant el que hem de pensar i ens està dient què hem de pensar, partits polítics, religió, sistema social, mitjans de comunicació, sistema econòmic, tots estan dient què hem de pensar, què hem de sentir, què hem de fer. Jo penso que la gran diferència amb aquestes eines de treball interior és que aquí estàs aprenent a pensar per tu mateix. Més enllà del... No, o sigui, no, les formacions de treball interior no t'ensenyen què pensar, t'estan ensenyant com pensar per tu mateix. És una diferència important, penso, eh? Per tant, mira, tu per on, l'únic lloc on no hi hauria un secte seria aquestes formacions, des d'aquesta perspectiva, no? Però clar, està tot tan tergiversat, tan invertit, que dona la sensació de que això és com algú que vol aportar algú perillós, eh? A vegades inclús, i vigila on et fiques, no? Vigila que et menjaran el coco, i el coco és el que deia el Jordi, el tenim més menjat impossible, ja. Per tant, és aprendre a viure l'experiència directa per nosaltres mateixos, per pensar des de l'experiència, no pensar des del que ens han vengut que és molt diferent. Hi havia en Balmes, que era un filòsof biguetà, que deia primer viure, després pensar, no al revés, i ens han ensenyat a pensar abans que viure. Jo penso que el procés interior és una invitació a viure en primera persona, a transformar la mirada interna per des d'aquesta comprensió creixent pensar de manera diferent com estem pensant ara. Una mica una idea.
Jo amb el que em deies sí que m'hi he trobat algun cop, sí? Sí, sí, t'hi trobes. I de Mercè segur que també en el seu dia. Sí, però hi ha molta por darrere de tot això, el que et diuen, no? Llavors, tampoc és que vagi pel món dient el que faig, no? Però que, com que comprovo el que em fan a mi, tot aquest treball, doncs és una cosa que no li doni importància, no? Exacte. Perquè, esclar, jo el que comprovo és que a mi el que m'aporta és benestar. És benestar, és tranquil·litat, és silenci intern. Vull dir que llavors és igual a fora, em poden dir el que vulguin, que a mi m'aporta això. És el primer pas, no? Jo penso que el primer pas el vaig fer el dia que vaig dir, molt bé, tots som formiguetes, no? Anem en una fila, que la pots continuar seguint igual si tu vols, però sortiré, faré algun revolt, saps allò? Sí o no? Exacte, sí. Sortiré i faré algun revolt i a veure què passa i què es transforma i què es canvia, exacte, sobretot a nivell meu, i sempre des de la perspectiva de no obligar mai a ningú a que sigui com jo, no? O sigui... I experimentar, no? O sigui, t'arriben uns coneixements, unes eines, experimenta amb això, et serveix, fantàstic, no? Aparto. Considero, no? Que sempre diem... Verifica-ho. Considerar les coses i verifico, no et creguis res, no? Això és una base super... Sí. Un lloc on et diuen no et creguis res el que direm, verifica-ho, experimenta-ho. Bona espina. Dóna bones sensacions, no? Jo me'n recordo de la frase que deia el Don Juan, que deia, el guerrero no cree en nada, pero debe creer. Ah! Sí, d'entrada no creu res del que li diuen, però ha de creure que té la possibilitat de veure-ho per si mateix. Que potser estaríem parlant de fe, inclús, aquí, eh? Perquè hi ha una part de vivència, de comprensió en la fe que no hi ha en la creença cega. A veure, hi ha una cosa que es diu misteri, que és que allà on s'acaba el que tu comprens comença un misteri. Correcte. I aleshores, com més saps, com més veus, més clar el tens, aquest misteri. I aleshores és sentir, tenir la confiança necessària en tu mateix per deixar-te anar i per deixar-te ser. I llavors la vida t'ensenya moltes coses. En canvi, si vas allà un poc, i si vas filtrant, i si vas... doncs llavors és que la vida es fa molt, molt estreta. Mercè, que fa molta estona que no dius res. No, hi estava molt bé. Tu com ho vius, això, d'aquest coneixement, d'aquesta saviesa, que en els temps sobretot t'ha anat arribant molt, no? Sí, bueno, aquest tema de la secta també... Te l'has escoltat moltes vegades, no? No, i a mi, jo encara, és més, jo encara m'ho sento, i fa ja molts anys, eh? O sigui, encara em sento en cercles, esclar, a prop meus... Ai, però què has fet? Que has canviat molt? Sembles una altra persona? No amb mal aire, eh? Sinó així de bon rotllo, que en diríem, no? I jo, doncs, normalment dic, sí, és veritat. És que és veritat. Sí. És que és veritat. Per això està la vida, no? Per això està la vida, és veritat. He canviat les prioritats, he canviat això. Realment, potser és el més important que he canviat. Les prioritats, i per tant doncs m'interessen tota una colla d'altres coses, m'interessa, ella ha parlat, la Sílvia, d'una cosa que en aquest moment m'interessa molt, a mi, molt, que és el silenci. Que és el silenci. I que quan m'has dit que feia temps que no em veieu, doncs era una mica... És veritat, no t'he pas mentit, eh? No. És veritat que he estat molt ocupada, però jo he estat una persona... en petit, perquè m'he mogut en l'àmbit local, però que a vegades ho dic, jo de focus ja en tinc prou. Sí. Ja tinc el meu cupo. Ja has fet el teu recorregut, sí, en aquest sentit. Ja tinc el meu cupo, i per tant, doncs, he fet alguna curva cap a, no a l'obscuritat, no, això no, sinó al silenci. El silenci, que tant és silenci de so, com silenci de llum, com silenci de gent, Nosaltres fem un recés d'una setmana sencera cada any amb un monestir de clausura. Perquè una setmana és un temps suficient com perquè t'oblidis del quotidià, i a més és un lloc especial on pots connectar. Això sí que és fer un recés. I la gent, bueno, està esperant cada any amb candeletes. Que bo. I quan arriben allà, diuen, hem arribat a casa.
perquè ara, es troben a dintre seu. Ara que dèiem això de canviar, jo penso que el pitjor desig que li pots de dir a algú és allò de no canvis mai tu, eh? Escolta. No canvis mai, eh? I és una cosa que es diu, eh? És transformar-se, es diu molt, i ets autèntic. Es diu molt, sí, es diu molt, això. Es confon amb tenir personalitat. I és que penso així i no canviaré mai de manera de pensar. Exacte. És una manera de és el que has dit tu, no? És una confusió, sí, sí, perquè finalment el canvi és evolució, és transformació. Ah, i en definitiva és com tot, no? Som energia i l'energia es transforma. A mi el que m'agrada molt a mi, cada vegada més, perdó, és el Groucho Marx. El Groucho Marx deia una cosa que a mi cada vegada em fa més gràcia i que la subscric, eh? Jo cada vegada em sento més com el Groucho Marx. El Groucho Marx deia, diu, mira, jo tinc aquests principis, sí, i si no li gusten, tengo otros. Tengo otros. Pot donar la sensació inclús d'una pèrdua de personalitat, que per mi no és ben bé així, però que sigui d'una manca de criteri, que és molt bo, perquè clar, quan tu vas veient coses dins teu, vas veient que el que veus avui no ho veies ahir, avui sí, és canviat de punt de vista, i segueixes avançant, i el que veus ara no és el que veies ahir, ni abans d'ahir, i al final dius, bueno, pues al final, si no em caso en res, perquè veig que cada vegada veig més enllà, pues, no sé, ja veurem. Tu que ets filòsof, saps que els filòsofs miren el món des de diferents punts de vista, i al final la saviesa no és cap d'això, és cap d'aquestes, és la capacitat de veure, és la llum, és pura llum, i la capacitat d'enfocar-la, aquesta llum. De fet, moltes ara posem-nos en el cos i en la ment de les persones que ens estan veient, algunes de les quals ja han vingut altres vegades a l'Àgora, o estan fent algun curs de meditació, o estan fent algun tipus de treball interior, però n'hi pot haver desenes que ara mateix ens estan mirant en cara de suecos dient a què carai s'estan referint quan parlen de coneixement i saviesa? Com ho distingiré? De què carai estan parlant, no? Els podríem orientar una mica entre tots? M'ajudeu? A veure, jo penso que l'orientació més gran que podem donar és la sensació de sinceritat i d'experiència del que diem. Perquè dir, no, és que jo tinc una manera especial de veure les coses que segur que te n'entraràs molt. Això pues, seria publicitat, no? Nosaltres el que procurem és transmetre aquesta serenitat, aquesta sabidoria que hem anat adquirint en el transcurs de la nostra existència, transmetre-la i oferir-la per si algú li interessa, però ja està. Si no hi ha ganes, si la gent no està preocupada per entendre, ja pots anar explicant històries que tampoc... Clar, sí, sí, perfectament. Jo diria que el coneixement es pot adquirir, la saviesa s'és, es viu. Llavors, jo penso que és qüestió de no saber la lliçó de memòria, sinó de viure en primera persona això de què parles. Perquè si no, és com enganyar la gent, no? Vull dir, si vinguéssim aquí a parlar de plenitud i nosaltres estiguéssim fets una merda per dintre, diries, bueno, què estan venint aquesta gent, no? Però jo conec personalment totes aquestes persones i sé perfectament que transmeten allò que viuen, que no saben la lliçó de coll en amunt, sinó que l'han passat d'experiència, no? I per això jo tinc plena confiança en ells, no? Perquè veig que són gent que estan ensenyant, i a mi m'agrada molt la paraula ensenyar perquè és mostrar, ensenyar és té, és això, allò que parla, no? Les paraules, si no hi ha una experiència darrere, si no hi ha una vivència, si no hi ha una essència darrere, són buides, no? Pues no, pues aquí es parla des d'aquesta essencialitat, no? I per tant, penso que, com diu ell, millor que això, pues no hi ha res, no? De fet, ja és la funció, no?, amb la que va néixer Mestres de Vida. És que ho he vist abans i ara ho he recuperat, he obert el full, no?, que diu agrupar i promocionar mestres qualificats, persones que ja han fet un treball molt profund en elles mateixes, que han observat tot el que està passant, no?, i per facilitar el màxim nombre de persones poder arribar a viure en plenitud, és a dir, accedir a tot això, no? Sí, sí, que sempre diem una cosa, que això penso que és important puntualitzar-la, que tots diuen que totes les persones que estan dins Mestres de Vida són gent amb garanties, no? Valuoses, no estem dient que la gent que no hi sigui no ho sigui, eh? No estem dient això. No, evidentment que no, i tampoc els podríem tenir tots. No, i a part que alguna vegada ha passat que hem anat a veure algú per si volia formar part i per motius diversos no han dit que no, vull dir que això m'agrada puntualitzar, perquè això podria donar la sensació que som com molt selectius. No. No, persones que, com bé dieu aquí, que encarnen allò que ensenyen. Exacte. És a dir, això està molt bé, aquesta frase m'agrada molt. Diu, persones que encarnen allò que ensenyen. En Daniel Gavarró, o penso ell perquè ha vingut molt sovint, no?, o el Jordi, no parlen d'altra cosa que del que han experimentat. Correcte. En la pròpia pell. No, és que no hi ha altra manera. És que no hi ha una altra manera, sí, no? Que és quan el missatge arriba. Molt bé, Sílvia, sí senyor. És quan el missatge... Quan el coneixement em fas experiència, allò és, i allò, tu saps que allò és així, perquè ho has experimentat, no perquè t'ho han dit ni perquè ho has comprès intel·lectualment.
ja em poden dir missa. Jo allò ho he experimentat i per mi allò és veritat. No? Coneixement és evidència. Mm. D'entrada tu ho pots agafar com a hipòtesi a constatar, a comprovar, però el coneixement és evidència. Mm. És... molt maca aquesta frase, el coneixement és evidència. I un mateix discurs, idèntic, us imagineu un mateix discurs, idèntic, mateixos tons de veu, mateixes paraules, tot igual, però un transmès per una persona que viu o que explica, sí o que sigui, no només autoconeixement, sí o que sigui, o el mateix discurs transmès per algú que no ha viscut, tenen res a veure. Es nota molt. Tenen res a veure. I seria sí, idèntic, eh? Sí, tot idèntic. Sí, sí, sí. Però hi ha una substància a darrere les paraules viscudes que no tenen les paraules buides de significat. No? I és quan es transmet. I és quan realment es transmet. I això es nota. La vivència. Sí, sí, clar. I això es transmet. Es transmet, arriba... Sí. Sí, sí. Doncs devem estar 5 minuts per acabar. Tempus fugit. Ens queden 5 minutets. No sé si voldríeu, abans d'acabar, doncs, fer una darrera reflexió sobre aquest tema del coneixement i la saviesa, no? I de com, potser encarat més a pensar en com pot transformar-nos, no? A com pot interferir en la nostra transformació personal, l'evolució personal. Mm-hmm. Us agradaria fer una darrera aportació en aquest sentit, sisplau? I tant. I tant. A veure, jo m'agradaria dir que el coneixement comença per la consciència de no saber. Perquè és que si els representa que ja saps, no et mouràs, no n'hi has de mirar. Per tant, la consciència de no saber i la consciència de ser capaç de mirar i d'entendre. Jo deixaria això. Jo voldria dir com a frase, una mica en el sentit que ho has plantejat, com ens pot transformar. Jo no ho sé com ho pot fer en els altres, com que parlo què ha fet amb mi, doncs amb això, amb molta més pau. Pau. Quina paraula tan maca, eh? Pau. Tres lletres, eh? I a més, fixa't, tres lletres que m'allunyen d'unes altres tres lletres. Por. Que bo. Que bo, que bo, que bo. Que diferents una de l'altra, eh? Encara que comencin un tot el carrer. Jo el que diria és que sí, que comences a caminar i que és pas a pas, pas a pas, i que és un camí molt llarg. I que sí que has de trobar, o tens com un anhel a dins, no? Que a vegades no saps massa què et passa, o que penses que hi ha d'haver una altra manera de fer les coses, una altra manera de viure, una altra manera de veure. Llavors, quan tens una miqueta aquesta inquietud, doncs llavors és quan pots començar el camí, no? I llavors, doncs vinga, mica a mica, i sense forçar-te ni sense presses, eh? Que aquestes coses no es poden forçar, perquè tot té el seu tempo, no? Però que és això, anar fent, tranquil·lament i anar fent. I té molt de mèrit, no sé si estaràs d'acord amb mi, que, ostres, que almenys per mi és un premi, no? És un regal, que aquest dissabte, per exemple, no? Com en d'altres aconteixements, no? Jo no sé on viu en Jordi Sapés, no en tinc ni idea. Castellà del Vallès. Però, per exemple, no? Castellà del Vallès, el Daniel Gaparró, potser Barcelona, no sé, eh? Lleida. Viuen lluny, tenen les seves pròpies feines, les seves pròpies tasques, i venen aquí, altruistament, sí, a explicar-nos el que han experimentat de la vida. Sí. Això... és d'un mèrit impressionant, vull dir que sí. No sé si us n'adoneu, que per als bueno, és el que fem nosaltres. Va ser que els apassiona tot això, no? Exacte. I llavors és... no és un esforç. Tenen... Exacte. Perquè ens apassiona. Però hi ha gent que podria anar a un talonari i intentar tenir... Ah, sí. No sé quan són, ara no me'n recordo. Sí. Totes aquestes persones, totes en un dia, i amb el talonari no ho aconseguiria. Exacte, no, que té un mèrit brutal. Té un mèrit brutal. Sí. Jo ho sento, és una cosa que crec que se us havia de dir. S'ha de donar gràcies. Sí, s'ha de donar gràcies, moltes gràcies. Sergi, et toca posar la cirereta al pastís. Jo diria, en relació a la pregunta que feies de com ens pot transformar aquesta informació, diria que d'entrada introduint dins nostre el dubte, que el dubte és molt important, perquè si jo m'acabo creient que el que jo ja sé és el que és, no tinc la porta oberta a l'evolució. En el moment en què jo em replantejo cosa, em reformulo, em requestiono, a vegades vas a una conferència i sents una cosa que xoca totalment amb la teva manera de veure les coses. I dius, uau, aquesta persona diu això. Si tens la ment una miqueta oberta i no ets un frontón, d'expulsar idees que no tenen a veure amb el que tu penses, aquella idea té una força bestial que és capaç d'entrar en tu i no deixar-te ni molt menys indiferent i començar un procés de reflexió personal bestial que et pot obrir un camí interior inimaginable. Per tant, per una banda això, i dos, a mi m'agrada molt parlar de que aquestes idees que es transmeten en aquestes conferències, perquè tenen a veure amb experiències de l'essencialitat, que per mi és el propòsit de l'ésser humà, és evolucionar i anar cap a aquesta essencialitat, doncs, home, és ficar paraules a aquest viatge interior que tots, de certa manera, anhelem fer.
és igual el nostre moment vital, tots tenim un xip incorporat que ens empenya a evolucionar. Més enllà del modo supervivència en el que estem moltes persones, no? de sobreviure, hi ha un modo evolució que aquestes paraules et permeten connectar-hi. És com, com la mimesis d'Aristòtil, no? Tu pots reconèixer fort el que portes dintre. Aquestes paraules transmeten idees i significats i coses molt profundes que et fan de mirall del que tu anheles profundament, no? I són un element desvetllador bestial. Per tant, per molts anys ja veurà Vic. Almenys, sí, des de l'organització intentarem que això perduri, sí, tant com sigui possible. Per molts anys, per molts anys. Doncs segurament el camí serà llarg, farragós, no? Però amb acompanyants així, eh? Però hi ha moltes alegries. Quines alegries que ens en portarem. I permets una última cosa molt, I molt, tant, ràpid. Rei, molt ràpid. I agrair una altra vegada més que ja ho has fet tu, Mercè, la col·laboració de l'Ajuntament. Sí. Penso que és excepcional que un Ajuntament cedeixi espais per... Em consta que estan molt contents amb aquest tipus d'activitat, eh? Bé, bueno, perquè veuen que és una demanda ciutadana, és a dir, la ciutadania demana això, no? Llavors l'Ajuntament es deu a la ciutadania i per tant està molt bé, però no passa tot arreu i s'ha d'agrair, s'ha d'agrair. Anava a dir, i que bé que l'Ajuntament ho vegi. Exacte. Si la ciutadania ho demana, doncs l'Ajuntament ho recull. És que és el que li toquen a les administracions, sí, sí, públiques. Però ja altra cosa és que ho facin per les administracions públiques i sobretot els ajuntaments que estan a la trinxera, diguem-ne, de l'administració pública, la primera, doncs han de recollir, sí, allò, sí, que la població demana. I jo dic, bueno, doncs que parli Àgora, no? És a dir, és Àgora qui parla a través de la seva gent. Sí, sí. Si té sentit o no té sentit. I diferent que estiguessin buides les sales, llavors tindria un sentit de que no es fes més. No, això és de minories. Veus que van més de 1.000 persones, doncs clar, dius, carai, hi ha una demanda ciutadana. Permeteu que m'acomiadim una anècdota? Per favor. Hi ha un sopar que és secret, que se celebra cada any, però és un sopar secret, no podem dir quin és. I es va fer una broma, diguem una broma, comentari alegre i amable, en un sopar on també hi havia l'alcaldessa de Vic, que deia, mira que és maco, diu, sempre érem Vic, la ciutat dels sants, ara som Vic, la ciutat a la mesura humana, que és el, sí, com es diu? El lema. El lema, no?, de la ciutat. Diu, que maco, si anem fent aquest pas, aviat serem Vic, ciutat de la saviesa del coneixement. Oh. Sí, per què no? Per què no? Seria, la veritat, un bon lema. Són, no? És passar de sants a sants. Sí, els sants d'abans als sants d'ara. Sí, sí, sí. I per la via... Està bé, això. Sí. Moltes gràcies, Sergi Pérez. Ara faig al revés. Moltíssimes gràcies, Mercè Puntí. Gràcies a tu. Moltes gràcies, Jordi Cervés. Bona tornada cap a Castellà, m'has dit? Castellà del Vallès. Sí, sí. Sílvia, moltíssimes gràcies. Gràcies i sobretot moltes gràcies a tots els voluntaris de l'Àgora Vic. Recordin, gràcies, la cita aquest dissabte, dia 24. Si us plau, consultin la programació. Sergi, on la poden trobar? Això a la pàgina web de Mestres de Vida, molt fàcil, www.mestresdevida.cat. Sí. Allà trobareu totes les conferències. Organitzeu-vos sent realistes, que tingueu temps d'anar d'un lloc a l'altre, i sap greu si us heu de perdre alguna conferència, però estaran totes penjades amb àudio i per tant les podran seguir al cap, sí, d'una setmaneta, o sigui que al final les acabaran escoltant totes. Enhorabona a Àgora Vic, moltes gràcies a voluntaris, conferenciants, als Mestres de Vida, en definitiva, i anem aprenent a viure, que tots ens farà molt bé. Adéu-siau.